Pels propers dies. Aquest cap de setmana es fa el 48 Hores Open House Barcelona, la cita més important de la ciutat amb el món de l'arquitectura. Es podran visitar edificis tan bonics com aquest on es troba l'Edgar. On ets exactament, Edgar? Hola, què tal, com esteu, Quim? Sí, sobretot, no marxeu de Barcelona ni Rodalies. També es podrà veure a Badalona, ben a prop de casa teva, Quim. Molts espais, com tu has dit, més de 220 espais que normalment estan tancats al públic, doncs podreu visitar-los. I ara mateix som a l'Hotel Gran Via, que antigament, fa molts anys, el 1870, va ser el primer palau construït fora de les muralles, en el projecte del Pla Cerdà, i convertit en hotel des del 1935. I ens trobem precisament a la part que es conserva encara de l'antic palau. Si t'hi fixes, ara ens ho ensenyarà el Guillem, estem a la part de l'enlluernari, que per desgràcia ara, com ja comencem a entrar a la tardor, encara que no us sembli per les temperatures que fa, ja no tenim aquesta llum de dia tan fantàstica que entra, però això si venim, per exemple, a les 10 del matí, entra una claror aquí que és espectacular. Doncs aquesta part, amb el lluernari, amb aquesta escalinata que estem veient, que sembla el castell de la Bella i la Bèstia, és la part que es conserva de l'antic palau. Doncs aquí, per exemple, des que va ser convertit en hotel, s'han gravat moltíssimes pel·lícules, moltíssimes sèries de televisió. Aquí ha dormit, per exemple, Santiago Segura, o Carina, que sé que t'agrada molt i que a vegades al cotxe l'escoltes per fer un remember. Com em coneixes, lladre? Algun actor que tenim, però perquè sapiguem ben bé en què consisteix l'Open House Barcelona, aquest festival de 48 hores durant tot dissabte i diumenge, ens ho explicarà la persona que més sap de tot plegat, que és la seva directora i arquitecta. Ja ens espera, crec que ens espera, és una bona anfitriona, és tipus Isabel Presley, ens ha esperat aquí amb una petita aigua. És l'Elisenda Bonet. Com estàs, Elisenda? Escolta, moltes gràcies perquè m'estava morint de set, tu. Això què és, pomelo? Sí, a mi m'encanta. Bueno, en català es diu aranja. Sí, aranja. Si sembla una mica que en portuguès la taronja es diu laranja, si sembla una mica. Elisenda, ara estàvem explicant amb el Quim què és això de l'Open House Barcelona, perquè la gent vulgui fer algun pla aquest cap de setmana, pot entrar, això és fantàstic, perquè pot entrar a espais que habitualment estan tancats al públic, que tenen alguna peculiaritat arquitectònica o similar, i poden entrar de forma gratuïta, eh? Sí, és una jornada de portes obertes a 220 espais, de 3 ciutats, Barcelona, tots els districtes, Santa Coloma de Gramenet, Vilassar de Dalt, Sant Joan d'Espí, Badalona i la ciutat convidada, novetat d'aquest any, l'Hospitalet de Llobregat. I podran entrar, per exemple, en edificis com aquest, que això és un antic palau. Aquí abans s'hi celebraven comunions, casaments. Tu, per cert, vas fer la comunió aquí, no? Sí, a mi m'ha fet molta il·lusió que participés en aquest hotel. L'Hotel Gran Via és un hotel que havia sigut un palau, es va construir el 1870 per Jeroni Granell, i després, l'any 1935, es va reconvertir en un hotel, ja en aquella època. Va ser un hotel que la gent del Liceu, dels cercles artístics, celebraven esdeveniments i tal. Jo ja una mica més tardà, era un hotel que ha canviat, molt més pàl·lid, no? Ara ressalta tots els seus espais amb la reforma actual. Ara som a la biblioteca, que és fantàstica, a més està molt ben decorada, d'aquest hotel. Després us ensenyarem la terrassa, però també dir-vos que hi haurà una àmplia oferta gastronòmica. Anirem cap allà. Elisenda, moltes gràcies, eh? Anem a veure la terrassa de l'Hotel Gran Via. Anem directament a la terrassa, hi haurà oferta gastronòmica de begudes i menjar, tota la gent que s'acosti. Això sí que serà de pagament, però l'entrada no, eh? I ara, a més, tindrem música en directe. Aquests són els Acústic Guiris. Venen de França, estan tocant ara, estan assajant per tota aquesta gent que vingui aquest cap de setmana a l'Open Barcelona House, puguin disfrutar de música en directe. Mira, a veure com sona. Encara hi ha una mica de claror fora, veig. Vinga, per a Catalunya Directe. 1, 2, 3, 4. Back up on my chasm wall, here I go, singing low, bye, bye, blackbird. Sonen molt bé, els Acústic Guiris es diuen. Escolta, sembla que estiguem en una pel·lícula d'en Woody Allen ara mateix, eh? És que, insisteixo, Quim, aquí s'han gravat moltíssimes pel·lícules i sèries. Fixa't la terrassa, per si voleu prendre, no diré ara begudes alcohòliques perquè ara no toca, però un gin tònic sense alcohol. Mengeu qualsevol cosa. Sense alcohol, un San Francisco sense alcohol, per exemple, com els que preníem fa molts anys. Una terrassa molt confortable perquè un cop hàgim sabut amb quin, d'alguna manera, estil arquitectònic té aquest edifici i quina història s'amaga al darrere d'aquestes 4 parets, doncs poder gaudir, per exemple, de la molta activitat gastronòmica que hi pot haver en aquest hotel, que estarà obert tot el cap de setmana perquè tota la gent pugui descobrir-lo. Hem passejat moltes vegades per la Gran Via i pel voltant, però mai segurament hem entrat. Doncs que sapigueu que a partir de demà, portes obertes del Gran Via Hotel
hotel, antigament un palau, i que està preparat perquè el visiteu aquest cap de setmana. Juntament amb 220 edificis més, un cap de setmana fantàstic per descobrir-los. Gràcies, Edgar.